La flor boja. És molt enganxosa i molt perillosa. Va deixar d'anar i Déu-nos en guard on ja està fet. No és ni bonica ni lletja, és una flor. Té forma d'aranya i color de cera. La treu la sang dolça dels homes. Espera a la vora dels camins que passin. Però han de dur pantalons llargs. D'un bot els puja a la sabata i amb gran cautela se'ls entafora entre el camal i la pell. I segueix amunt. I s'atura a la ratlla del genoll. S'hi abraça i s'adorm. Estava més tranquil al cotxe. Ho feia molt més bé el cotxe que ara, eh? A ver, silencio, que se rueda. La experta. Hombre, la flor boja. És molt enganxosa. Ai, això ja ho he llegit, perdó. Hi ha una molt maca, que és la flor... Oh, m'encanta. Igual a vosaltres no, eh? Això és de Viatges i Flors, Mercè Rodoreda. I la Iolanda Pelegrí i jo hem vingut fins al Cap Roig per llegir aquests fragments. Flor de foc. Surt de la pinassa en forma de paraigua, o sigui, de bolet, i es passeja tant com pot, que no és gaire perquè és de mena feixuga. La perdiu quan la veu fuig esglaiada. És una flor plena de seny que fa la seva vida sense molestar. I tot d'una, un determinat dia, una determinada hora, un determinat moment, sigui perquè el sol crema, sigui perquè l'any ha arribat al punt més alt de la claror, li surten flames tot al voltant, flames vives d'alegria. I aquesta alegria li fa incendiar-ho tot. Corre espiritada, xiulant i giravoltant com una baldufa. Volant, alçant-se, baixant, surt fum de la pinassa, del fum neix la flama, la flor corre que salta que l'enfoca tot el bosc i mor en el foc, tot fent-se creus que tanta alegria hagi acabat en una estesa de carbó.